Hola a tothom, estic just a dalt del vèrtex geodèsic del Puig d'Arques, del Puig de la Gavarra, també dit Puig Gavarres, els que són d'aquesta zona el coneixem com a Puig Gavarra, perquè sempre ens referim a Puig d'Arques quan parlem del mirador i del radar meteorològic, que està aquí just a darrere l'arbre, es veu una mica, està res a 100 metres d'aquí, i és 5 metres més baix que aquest punt, que fa exactament 532,7 metres, un pèl més petit, 40 centímetres, que el seu germà, que el tenim aquí darrere, que és el Puig d'Aiguabona, que us n'he parlat en un altre vídeo, que és el sostre comarcal del Baix Empordà. Estem a Cruïlles, al municipi de Cruïlles, Monells i Sant Sadurní de l'Eure, i això és la zona de Camós dels Alls. A Sant Cebrià dels Alls és aquí al costat. No es veu res, no hi ha vista, tot és fer d'arbrat, però aquest és un dels punts emblemàtics, segons l'Institut Cartogràfic de Catalunya, del nostre país.